mundials de rock acrobàtic en diverses ocasions. Ha participat en molts programes de televisió i tenen un rècord Guinness d'acrobàcies aèries. Esta vesprada, i espero que vostès disfruten les seues acrobàcies, tindrem el gust de veure. I sense més, en un fort aplaudiment, rebem el Boogie Show d'Almassora. Thank you.
picando todo, el coste de escanes, me duele la sensación como si vos hacéis el pinta. Como si no vos agradara, pasamos la remarcaseta, ¿eh? Adiós. Se traslada a vuestros aplaudimientos, ¿no ves? La miquita de palmes y la moral se... Yo me digo David, y como ha dicho un placer, estar a esperar.
Total. No cambieu perquè esteu sent un públic meravellós. Hasta sempre i gràcies!